Bon joc damunt el terreny i mal resultat al marcador. Així ha dit adeu al Terrassa Futbol Club a la Copa Catalunya aquest dissabte, després d'encaixar a l'Olímpic una derrota per 1-2 davant del Futbol Club Vilafranca. L'equip de Cristian García ha dominat amb claredat el partit, però tot i generar ocasions, no ha pogut capgirar un resultat que ha tingut dues vegades en contra. Malament han començat les coses per als interessos dels agarencs, que al minut 4 han vist com a Vilafranca s'ha avançat en el marcador. Dos minuts després, el Terrassa ha disposat d'una clara ocasió per restablir l'empat, però ja Sidibé no pot concretar l'acció de contracop agarenca. El domini vermell ha continuat i Nils Puchades, Daisuke, Guzmán i Àlex Fernández han estat a punt de marcar. El resultat, però, ja no s'ha mogut i s'ha arribat al descans amb 0-1 al marcador. A la segona part, els de Cristian García han sortit amb ganes d'obtenir el pas a quarts de la Copa Catalunya. El domini agarenc ha permès que Fran Riera, als 5 minuts de la represa, marqui el seu primer gol amb el Terrassa i empati el partit. L'alegria del públic de l'Olímpic, però, ha durat ben poc, ja que tan sols 3 minuts després, en el 53, una ràpida reacció del Vilafranca els ha tornat avançant al marcador, establint l'1-2, resultat que ha acabat sent definitiu, tot i la insistència del Terrassa per buscar l'empat. Clares han estat sobretot una acció de Daisuke o de Yaya Sidibé. L'equip no ha pogut aprofitar tampoc que el Vilafranca ha jugat els darrers 5 minuts amb 10 homes per una expulsió. Bueno, al final teníamos ilusión de seguir pasando eliminatorias contra un buen equipo de la categoría, pero bueno, no hemos sido capaces de cuando habíamos empatado el partido, aguantar un poco más el resultado y bueno, al final hemos perdido, pero bueno, yo creo que notas positivas, otras negativas, pero seguir trabajando para pensar allá en la Liga y en el GABA. Yo personalmente sé que la manera de jugar es complicada la que tenemos y que teníamos un equipo pues estar entre los 8 primeros de la categoría, seguir luchando y yo creo que al Vilafranca, que es un equipo bueno de la categoría, le hemos jugado de tú a tú y que hemos tenido posibilidades de ganar el partido. Pasa la segunda ronda, que es el que volíem, hem vingut aquí a guanyar i hem guanyat, potser no de la manera que ens havíem plantejat o planejat des d'un principi, però quan competeixes fins al final i li poses les ganes tenint en compte les sessions que hem fet, el partit de dimecres i tot, marxo relativament satisfet. El tècnic agarenc lamenta haver quedat fora de la Copa Catalunya després d'eliminar el Prat i el Barça B. Amb tot, García manté l'aposta pel nou estil de joc del seu equip y fa un balance positivo de la pretemporada. La pretemporada ha sido buena a nivel de conceptos, a nivel de intensidad, de resultados. Yo creo que también han sido positivos para reafirmar un poco la idea. Pero bueno, al final se te queda el gusto del último partido que pierdes en casa contra el Vilafranca y bueno, al final es entendible, pero bueno, a nosotros está claro que es un camino largo, que hay que seguir trabajando, tenemos que mejorar muchas cosas y a partir de ahí pues, ir mejorando, ya pensar en el GABA y bueno, y no queda otra. Al final la pretemporada yo creo que ha sido positiva, sobre todo porque cambiamos totalmente de estilo, la gente lo ha asimilado, pero bueno, quedan muchas cosas por mejorar. El Terrassa Futbol Club, que no té prevista cap incorporació més a la plantilla, debuta en Lliga diumenge a l'Olímpic contra el Gavà, un dels equips que acaben de baixar de la segona divisió B, en aquest cas un descens administratiu per impagaments. Un inici de Lliga complicat, ja que després tocarà visitar l'Europa i ja en tercera jornada rebre el Prat, un altre dels descendits.